Bon dia, també vull començar agraint a la Societat Catalana de Geografia que m'hagin convidat a participar en aquesta jornada. Abans el doctor Mendizábal ens ha parlat de l'extensíssima tradició a Catalunya d'estudis i de reflexions sobre l'organització territorial de Catalunya. Doncs, suposo que també m'hi he dedicat una mica i, en tot cas, de vegades tens la sensació que aquest és un tema com el futbol o com el català, que pràcticament tothom s'hi atreveix i tothom diu de tot. Centrant-nos una mica més en el tema, en la ponència com ha estat encarregada, es parla de governs locals intermedis, i diu entre la vegueria i la província. Esclar, parlar de governs intermedis significa dir que estem parlant d'alguna cosa que està al mig. Al mig de què? No? Hauríem de veure doncs, què és el que té per dalt o per baix, suposant que estiguem parlant d'un sistema vertical de nivells d'administració que, per altra banda, és el que tenim. I aquí ens trobaríem amb un... ja d'entrada amb un cert problema, perquè si ho limitem en el marc de Catalunya i aquests governs intermedis són doncs això, o les províncies actuals o unes hipotètiques vegueries o regions o el que, com en vulguem dir, hauríem de convenir que en el fons el que tenen més amunt en aquest sistema vertical no deixa de ser també un govern intermedi. Vull dir amb això que... quan s'han fet comparacions amb altres països i sobretot doncs, amb països de dimensions d'extensió, de població similars a Catalunya i fins i tot circumstàncies com per exemple doncs, un país relativament petit, amb 7, 8, 9 milions d'habitants, amb una capital doncs, molt més gran que altres ciutats i que per tant condiciona, les comparacions amb Àustria o amb Dinamarca, obviem un fet, que és que en aquesta organització territorial d'intermèdia regional que tenen aquests països, el que tenen a sobre no és un altre govern intermedi, sinó un estat. I això vol dir que quan encarem la discussió o el debat sobre què han de fer i com ho han de fer, quins serveis han de prestar i de quina manera i què representen i què no representen aquests governs intermedis, d'alguna manera el repartiment de tasques o el repartiment de feines, el govern que reparteix pot repartir una sèrie de funcions perquè un cop repartides ja s'ocupa d'unes altres coses. Si féssim el mateix traspàs o la mateixa lectura referida a Catalunya, potser el que posaríem de manifest és que aleshores aquest govern que volem en una lectura optimista no fer intermedi, el que reparteix el govern de Catalunya doncs es queda amb moltes menys coses a fer, amb molt menys gruix. I per tant voldria dir que el que repartim en aquests dos nivells de govern, govern intermedis, és, no dic misèria, però sí doncs, prou poca cosa com perquè aquelles comparacions amb altres sistemes no siguin del tot escaients. Què tenim en aquests moments amb la legislació que tenim, sobretot doncs, amb la llei de vegueries? És a dir, ja sabem que no es tracta aquí de fer una dissecció de la llei de vegueries, que segurament més que dissecció seria una autòpsia, però per començar ja ens trobem que pel que fa estrictament a l'àmbit, doncs, la llei de vegueries els defineix com una agregació de municipis, però si mirem la llei no ens... la llei i els antecedents o tot el procés de formació de la llei, no hi ha hagut una reflexió de per què aquella agregació i no una altra. S'ha fet una mica anar assumint una sèrie de fets consumats sense preguntar-se bé, això és el que ens va bé, el que va bé, més ben dit, no ens va bé, sinó el que va bé o no. Fins i tot, doncs, quan les defineix, doncs, malgrat que la llei diu una agregació de municipis, després els defineix a partir de les comarques existents, i les comarques existents de la llei d'organització comarcal també ho són per una agregació de municipis, en municipis ja que es donen percentats, com abans ja ens han explicat, però tampoc sense fer una reflexió de si han de ser aquells o un altres. En canvi, la llei ens diu, això sí,
que qualsevol modificació de les vegueries demana, diu, una memòria que en justifiqui els motius i l'oportunitat i un estudi de la viabilitat econòmica i de l'impacte geogràfic, demogràfic, econòmic i social de la iniciativa. És a dir, la modificació sí que s'ha de justificar molt, però la creació ex novo, perquè en el fons és una creació ex novo, no ha calgut justificar-la. Això ha produït coses veritablement sorprenents. En aquests hi va haver un intent legislatiu formal al Parlament de creació de la vegueria del Penedès en el context d'un procés molt ampli que fa molt temps que avança, i quan es tractava de justificar això, el que en deia la viabilitat econòmica i d'impacte geogràfic, demogràfic, econòmic i social de la iniciativa, doncs es parlava, per exemple, dels efectes, doncs, canviar les mercaderies estivades al port de Vilanova, reduint-les de gros tonatge i augmentant les manufacturades contenidoritzades amb més alt valor afegit. Jo, francament, no sé veure la relació entre tenir vegueria i les mercaderies que hi hauria al port de Vilanova, però això s'ha produït. Esclar, què ens passa a l'hora de llegir aquests governs intermedis? Jo crec que encara s'estan llegint per defensar-los o per criticar-los o per proposar-los, això és igual, majoritàriament s'estan llegint amb els ulls de la província. Sí que és cert que la província, doncs, té una salut, de vegades es diu allò de la mala salut de ferro, jo crec que ni mala salut, té 180 o 190 anys de vida, i sí que és cert que tot aquest funcionament, doncs, ha produït una sensació allò de que, doncs, ha estat aquí de tota la vida, plenament assumit. Els mapes que ens ha ensenyat el Ric Mendizábal, doncs, claríssim, tothom tenia assumit el mapa provincial, però no només el mapa, es té assumit també una determinada manera de fer, una determinada manera d'entendre la província. I això ho veiem, per exemple, quan amb el debat de la llei, amb el soroll més aviat generat per la llei de vegueries i amb les discussions que hi va haver al territori, fonamentalment anaven en termes de capitalitat i sobretot en termes d'un exercici d'aquesta capitalitat i una lectura del que hauria de ser o no hauria de ser la vegueria basada, doncs, en si tindrem o no la delegació, la seu del govern i no sé què més, o si aquesta ciutat serà més que no sé què, o tal. És una lectura absolutament jeràrquica, absolutament de govern de dalt cap a baix, de que, doncs, poso el govern al territori en lloc de fer aflorar el govern del territori, que és un concepte bastant diferent. Evidentment, el paper que puguin tenir aquests governs intermedis, o els papers, són molt, molt diversos. Hi hauria des de la pura descentralització del govern central o d'un govern central, perquè ja he dit abans que no hauríem de parlar de com és aquest govern central, la prestació, sigui, doncs, directa o supletòria o de suport, etc., de determinats serveis, fonamentalment serveis personals, i després allò que caracteritza els ens locals territorials, és a dir, la representació del territori. Es diu sempre que l'ens local territorial, doncs, l'organisme que el dirigeixi, representa els interessos d'aquell territori, que se suposa que un cop reconegut en aquell procés, doncs, que ens han dit abans que és municipi el que la llei diu que és municipi, doncs és territori el que la llei diu que és territori, té uns interessos específics propis determinats que són vehiculats a través d'aquella administració, no? I a la vegada, doncs, pot ser perfectament àmbit per planificació estratègica, per planificació territorial o fins i tot per coneixement, àmbit purament estadístic. És clar, el reconeixement
o la creació, depèn d'aquest territori al qual, doncs, pel fet de ser reconegut per llei, ja es diu que té uns interessos propis, específics, diferents d'altres territoris, arriba a generar aquesta identitat en la població i, per tant, s'acaba produint la concepció o l'assumpció, la percepció de que allò és, efectivament, com s'ha dit abans, un territori amb interessos propis. Per això ho hem vist no únicament en les províncies, sinó també, doncs, en altres casos, alguns més o menys institucionalitzats i alguns no gens. Per exemple, tot el treball que van fer els grups de l'Alt Pirineu en l'àmbit del Congrés de Cultura Catalana per posar de manifest la problemàtica específica dels territoris d'alta muntanya ha estat un factor que ha ajudat a crear una consciència d'aquell territori de l'Alt Pirineu com a territori diferenciat. Però això també ha passat amb les comarques, és a dir, des de la mitificació per motius polítics, ideològics, alguns absolutament comprensibles, nosaltres no tant, del mapa comarcal del 32, ha fet que hagi estat extraordinàriament interioritzat. I, per tant, doncs, hi ha gent que està absolutament convençuda que aquella comarca, doncs, existeix des de tota la vida, tota l'eternitat, i que, doncs, no es planteja que en pugui tenir alguna altra. I a l'inrevés, hi ha comarques no reconegudes, però on hi ha aquest sentiment d'identitat que cada vegada que s'obre una mica el meló del mapa comarcal, doncs, surten immediatament. El cas del Moianès potser seria el més evident, el cas del Lluçanès o d'altres. Per tant, el continent creat, generat des de la llei, ajuda a crear aquesta identitat de continent, i aleshores és un procés que es retroalimenta. Amb tots aquests elements, construir un mapa o una proposta d'organització territorial a nivell regional ens porta també a la qüestió funcional, i és que cada funció acaba tenint un àmbit idoni que no sempre és el coincident. De fet, aquí tenim el mapa que més s'assemblaria a una proposta de delegació de mapa regional de Catalunya, que és el mapa de les delegacions de govern, però de fet aquest mapa surt en bona mesura de la proposta d'àrees funcionals territorials establerta per al Pla Territorial General de Catalunya, que no tenia la intenció, com a mínim la intenció explícita, de ser un mapa d'organització administrativa de caràcter regional, malgrat que s'hi ha acabat assemblant, però això ara és possible que canviï, perquè precisament per la via de la modificació dels àmbits funcionals territorials ens ha aparegut l'àmbit funcional territorial del Penedès, que està a la recta final, si és que acaba arribant a bon fi, no com a delegació de govern ni com a vegueria, que tampoc no existeixen, sinó com a àmbit funcional territorial, però evidentment tothom sap que amb quines intencions, i que trepitja el que són, doncs, els àmbits de la regió metropolitana, del Camp de Tarragona i de la Catalunya central, i per tant no serà ben bé així. Però si descendim una mica a nivells de la pròpia administració de la Generalitat des del punt de vista territorial, doncs el mapa dels serveis territorials d'ensenyament ja veiem que no és exactament el mateix, que presenta variacions, inclosa una de delirant, que és que el Servei Territorial de Barcelona Comarques, quan se li va extreure la ciutat de Barcelona, que per la carta municipal té un règim específic, resulta que està composat per les que no té continuïtat territorial, són les comarques de l'Alt Penedès i del Garraf, i els municipis del Barcelonès, excepte Barcelona. És una espècie d'una mica com allò de Pakistan i Bangladesh dels anys 50, doncs, que està partit. Però el mapa de les regions policials tampoc no es correspon ni amb el d'ensenyament ni amb el de les delegacions del,
del govern, en podríem fer alguns altres a un nivell més reduït de l'administració, mapes com per exemple de les oficines territorials, les oficines de treball de la Generalitat o els serveis interns del propi Departament d'Ensenyament, els centres de recursos pedagògics, ens acabarien demostrant un mapa molt més esmicolat, però sobretot no coincident amb cap dels altres mapes. O sigui, tampoc no es tracta de que acabem fent una espècie de gerrimandrisme funcional, de que anem adaptant, i menys encara quan això està contaminat amb la derivada electoral que pugui tenir els mapes regionals o vegarials. Com que es percep la regió vegueria com la província amb un altre nom, també això es trasllada al fet que la província és la circumscripció electoral i per tant doncs, qualsevol disseny d'això es fa pensant també explícit o implícit en el mapa electoral, oblidant que no necessàriament ha de ser així. Hi ha molts casos en els quals els mapes electorals no tenen res a veure amb els mapes administratius. Jo crec que de cara a fer propostes o mínimament propostes, el que hauríem d'assumir és que el territori és molt divers territorialment i que aquesta diversitat no només s'ha de traduir en la fixació d'un mapa que inevitablement no convencerà ningú, és allò que ens deien abans de que l'organització territorial no podrem acontentar mai a ningú tothom, segur que no podrem acontentar mai a ningú tothom, segur que no podrem fer una única divisió que inclogui elements identitaris, funcionals, eficients, etc, que serveixi per tot perquè cada servei té un àmbit propi, per tant haurem trobat, si no un mínim comú denominador, si alguna cosa que no grinyoli excessivament, però crec que aquesta diversitat també s'ha de traduir en les fórmules administratives, funcionals, polítiques, fins i tot, d'aquest mapa. És a dir, no només hem de fer que les ratlles siguin diferents, sinó que els continguts i, per tant, els continents, perquè la cosa doncs, va relacionada, siguin diferents i assumeixin aquesta diversitat. No només en mapa i en configuració, sinó també en percepció, és a dir, deixar de banda una mica de veure la vegueria o la regió o el que sigui, com la província amb un altre nom a la qual doncs, hi havia gent que es començava a repartir càrrecs de delegats de no sé què i hi havia algú que es veia de governador civil o el que sigui doncs, amb un altre nom. Per tant, hem de fer una organització que sigui nova, sobretot en maneres de fer, en governança, en representació, en gestió, però això adaptat a aquesta diversitat del territori, que és molt més complexa, molt més àmplia de la que tenim. Jo no faré, evidentment, una proposta d'organització territorial, vaig participar en una i encara en tinc cicatrius i, per tant, doncs, no es tracta de fer això, però sí que he pogut posar un exemple només com a exemple del que podria ser no una organització, però sí el reflex de què vull dir quan estic parlant d'aquesta diversitat territorial. Aquí tenen vostès amb diferents colors, règims que en aquests moments ja són diferents per algun motiu o altre, sectorial, en alguns casos la majoria de planificació territorial o el que sigui. Tenim per una banda la Vall d'Aran, que té un règim específic propi, no discutit, en cas podem discutir, sobretot es discuteix si el contingut o l'encaix amb la resta de l'organització territorial. L'àrea metropolitana de Barcelona, que també té un règim específic i que funciona d'una manera diferent. La regió metropolitana de Barcelona, que a efectes de planificació territorial també funciona parcialment d'una manera diferent. I en blau una sèrie d'àrees urbanes. Això, insisteixo, no és cap proposta d'organització territorial, però és el reconeixement
en aquest cas d'uns àmbits que ja estan reconeguts diferents en instruments vigents. Tot això són els àmbits d'aquestes àrees urbanes que recull els instruments de planificació territorial vigents a Catalunya, que diu que han de ser objecte d'una planificació específica en funció de què? En funció de les seves relacions doncs, econòmiques, socials, territorials, que demanen ser tractades d'una altra manera que la resta del territori. L'ataca més gran a sobre de la regió metropolitana són les àrees d'Igualada, Manresa i Vic, que pràcticament formen un determinat continu. No vol dir que hagin de ser ni amb aquesta forma ni amb aquesta delimitació, però sí que això ens posa de manifest que en aquests moments, sectorialment, quan ha convingut, ja hem identificat aquesta diversitat en el territori. El territori no és uniforme i que, per tant, doncs, no passa res si donem solucions diferents a realitats territorials diferenciades. Les funcions de cada una d'aquestes unitats doncs, també poden ser diferents, poden ser compartides amb altres elements territorials i, en fi, això doncs, tampoc no és cap novetat. En Manuel Ribas Piera, l'any 83, en un article recollit en aquells magnífics volums de la Diputació de Barcelona als anys 80, ja feia una proposta de divisió territorial en la qual establia nivells diferents. Tampoc no ens estem inventant res. És el cas doncs, de les ciutats-estat de Bremen o d'Hamburg o de les Kreisstadt que refonen diferents àmbits. Es tracta senzillament de tractar de manera diferent allò que ja territorialment hem reconegut de manera diferent i en un conjunt en el qual l'organització territorial perd aquest caràcter de nivells, aquest caràcter jeràrquic de cercles concèntrics, de que tothom, tot municipi està dintre d'una comarca, tota comarca està dintre d'una vegueria, sinó de fer que algú s'assalti i es graon simplement perquè no els necessita. Sempre m'he preguntat, soc de Tarragona, de què li serveix el Consell Comarcal del Tarragonès a la ciutat de Tarragona? Jo diria que segurament de res, excepte per al president del Consell Comarcal, que és regidor de la municipi de Tarragona i un bon amic meu per altra banda i que per tant doncs, ja li va bé per ser president però realment no sé fins a quin punt per què ho necessita. Si això ho extrapolem al conjunt del territori podem acabar extraient aquests elements. Això és una divisió regional, és que possiblement és un altre concepte d'organització territorial que ha de ser en el seu conjunt. Quan abans he comentat el tema de governs intermedis, que vol dir doncs, que tens a dalt i que tens a baix per poder veure-ho tot, això ens posa de manifest també una altra qüestió, que és que l'organització territorial és un sistema i el que no podem és tocar elements com si fossin aïllats, com a peces aïllades, sinó sabent doncs, que, com és l'organització territorial, depèn també de com sigui l'organització que no és l'organització regional, del que no sigui regional, la que sigui municipal, la del conjunt del país. No podem aïllar els elements i buscar doncs, la millor manera de funcionar si no sabem com funciona la resta. Per tant, estic segur que no he donat cap solució, perquè doncs, tampoc no era l'objecte de la ponència, però espero com a mínim haver plantejat algunes possibilitats de reflexió. Agraeixo als organitzadors la invitació, entre altres coses, perquè quan et conviden a parlar sobre vegueries i província, a mi em provoca immediatament un sentiment de rejuvenir-me, perquè són ja tants els anys que s'hi està donant voltes, i fins i tot jo hi estic donant voltes, que és com tornar enrere. Bé, jo voldria començar a partir del fet institucional més recent, que és la llei 27 2013. Últimament el legislador estatal ha agafat una certa afició a noms llargs a les lleis. Recordin, fa uns mesos, la llei urbanística és una llei que té tres o quatre paraules, renovació, rehabilitació, regeneració, i en aquest cas doncs, ha utilitzat unes paraules que a més estan absolutament de moda, racionalització i sostenibilitat de l'administració local. De fet, jo m'he entretingut llegint la llei, no a comptar
això supera les meves forces. La vegada que surt la paraula eficiència, sostenibilitat, eficàcia, però és sense cap mena de dubte, aquestes paraules es repeteixen una i una altra vegada. A mi m'ha vingut a la memòria, només els que m'acompanyen en edat se'n recordaran, que allà pels anys 60, quan els tecnòcrates de l'Opus van agafar una posició política dominant el govern de la dictadura, va aparèixer un nou llenguatge en contrast amb el llenguatge falangista de les etapes anteriors. I corria una mena de targeta, com un cartonet de targeta de visita, on hi havia 15 paraules, i amb aquelles 15 paraules es podia fer qualsevol dels discursos que feien els ministres tecnòcrates. Doncs bé, d'alguna manera en aquesta llei també seria possible fer aquest cartonet amb un seguit de 10 o 12 paraules i veuríem com pràcticament podem fer una segona versió de la llei. A l'exposició de motius ja indica expressament otra de les mesures adoptades en la llei es la de reforzar el papel de las diputaciones provinciales, cabildos, consejos insulares o entidades equivalentes. La expresión entidades equivalentes, aquí sí que me he entretingut a contar-ho, surt com a mínim 5 vegades. De tal manera que el legislador és conscient de que el panorama institucional a nivell d'ens intermedi és prou divers, encara que es resisteixi a reconèixer la diversitat, és prou divers, com perquè al final tingui de fer una enumeració de supòsits i dir entidades equivalentes. Aquesta, diu, continua dient l'exposició de motius, esto se lleva a cabo mediante la coordinación por las diputaciones de determinados servicios mínimos en los municipios con población inferior a 20.000 habitantes o la atribución a estas de nuevas funciones como la prestación de servicios de recaudación tributaria, administración electrónica o contratación centralizada en los municipios con población inferior un altre cop a 20.000 habitants, su participación activa en la elaboración y seguimiento de los planes económicos financieros o las labores de coordinación y supervisión en colaboración con las comunidades autónomas en los procesos de fusión de municipios. Si de l'exposició de motius passem al contingut articulat de la llei, ens trobem que aquest reforçament del paper de les diputacions es produeix tant per la via de l'assignació més específica d'algunes competències com per la via d'un paper més determinant en relació a la prestació de serveis dels municipis. Si nosaltres agafem l'article 36, que regula les competències provincials, veurem que en alguns dels enunciats són idèntics a la llei anterior, amb algun afegitó. De vegades l'afegitó és incorporar aquestes paraules a les que abans s'hi fes referència, o en ocasions és una precisió. D'altres són previsions noves, però que en ocasions la seva significació, a parer meu, és relativa, no? Per exemple, en aquest article 36 es diu que la coordinació mediante convenio con la comunidad, farà la Diputació con la comunidad autònoma respectiva de la prestación del servicio de mantenimiento y limpieza de los consultorios médicos en los municipios con población inferior a 5.000 habitantes. Ya veiem que això no té una gran envergadura. O el seguimiento de los costes efectivos de los servicios prestados por los municipios. O la prestación de servicios de administración electrónica y la contratación centralizada en los municipios con población inferior a 20.000. També respecte d'aquests municipis, l'assistència en la recaptació. Però, essencialment, els enunciats d'aquest article 36 són aquells que fan referència
a la coordinació de serveis municipals, a l'assistència i cooperació jurídica, que eren ja anunciats que existien, o la prestació de serveis públics de caràcter supramunicipal, que també era un anunciat que constava a la llei vigent anteriorment. Al marge d'aquestes previsions, és important, veiem que hi ha una continuïtat de referència en aquest escalat dels 20.000 habitants, dels municipis amb població inferior a 20.000 habitants, en el sentit de que es preveu una regulació prou àmplia, amb una important decisió o capacitat de decisió de l'Estat, de l'administració estatal, en ordre a la coordinació de la prestació de serveis municipals, anunciant-se quins són aquests serveis, i preveient, però, que aquesta coordinació de la prestació de determinats serveis en poblacions de menys de 20.000 habitants per part de la Diputació pot acabar sent adoptant formes molt diverses, formes associatives, formes simplement de que el propi es reconeix que el municipi el pot prestar directament, i per tant no deixa de ser l'apertura d'unes possibilitats que es poden concretar de molt diverses formes. Per tant, són les competències de l'ens intermedi, competències de coordinació de serveis amb esglaonats diferents, competències de cooperació i assistència amb noves precisions i competències de prestació de serveis supramunicipals, al marge que les diputacions com els municipis poden rebre delegacions. La llei, a les disposicions addicionals, conté a la disposició addicional tercera, segon apartat, una previsió que fa pensar que donaria cobertura a que aquestes activitats de coordinació i de cooperació no es fessin en exclusiva per l'ens intermedi provincial, per la Diputació, sinó pels diversos ens intermedis que puguin existir. Diu, en el cas de les comunitats autònomes con un sistema institucional propi, las referencias de esta ley a las diputaciones provinciales se entenderán efectuadas a los entes locales supramunicipales previstos en los correspondientes estatutos de autonomía a los que se atribuyen competencias en materia de asistencia y cooperación a los municipios y prestación de servicios públicos locales. Això fa pensar que la llei no seria contrària a les previsions de la llei, un sistema molt articulat entre l'entitat local provincial i les entitats locals supramunicipals, les comarques, a l'hora d'organitzar l'exercici d'aquestes competències que la llei preveu de cooperació o coordinació de serveis municipals. Bé, aquests són a grans trets, òbviament no en detall, les previsions d'aquesta nova llei que incideix en l'ordenació local. La ponència o la intervenció que s'ha encarregat porta per títol entre la província i la vegueria. Bé, on estem entre la província i la vegueria? Sense anar a la prehistòria, que voldria dir anar a la Generalitat Provisional o a l'any 80, i centrant-me ja en l'Estatut de l'any 2006, en l'Estatut vigent, veiem que en l'Estatut vigent es preveu que l'estructura bàsica local, territorial a Catalunya deixa de ser el municipi i la comarca i passa a ser, com vostès saben, el municipi i la vegueria. I la vegueria
es regula els articles 90 i 91 com a substitució al Consell de Vegueria com substitut de la Diputació. Aquesta previsió de l'Estatut és una previsió, però, que estava en el mateix Estatut, a l'Estatut finalment aprovat, amb unes limitacions molt significatives, límits provincials, sistema electoral i garantia institucional de la província. El Tribunal Constitucional, en la sentència de 28 de juny de l'any 2010, va acceptar la constitucionalitat d'aquestes previsions de l'Estatut respecte a la introducció de la vegueria, dient, per simplificar, que o bé la vegueria era una entitat diferent de la província com a entitat local i, per tant, el Consell de Vegueria seria una altra entitat paral·lela de la Diputació, ho diu amb tota frescura, diu aquesta és una possible interpretació i, per tant, si és així, és constitucional, o bé, si es tracta, a partir de la previsió de l'article 91, de l'expressió substitució, es tracta de substituir els Consells de Vegueria a les Diputacions i la Vegueria, per tant, seria un altre nom que pren la província com a entitat local, aleshores, diu el Tribunal, els límits que abans he assenyalat comporten, han de comportar una forta incidència del legislador estatal. Com vostès saben, s'ha esmentat abans, l'any 2010, pocs dies després d'aquesta sentència del Tribunal Constitucional, es va aprovar la llei de 3 d'agost de vegueries, una llei que pretén una regulació completa, amb mapa. Hi havia hagut un primer intent, que era una llei sense mapa i que simplement regulava procediments, a manera de com la Constitució va regular la creació de les comunitats autònomes, però finalment el text que s'aprova és una llei amb voluntat de ser completa, completa en la regulació de l'organització i completa en la regulació de les competències, amb un mapa, però conscient també de la limitació dels límits que es derivaven del mateix Estatut, amb una disposició transitòria en la que s'establia un procés en què inicialment només es constituïen quatre consells de vegueries, això és canviar el ròtol de Diputació per Consell de Vegueria a les quatre províncies històriques, en una segona etapa i com a conseqüència de que el legislador estatal hagués establert una regulació que ho fes possible la vegueria de les Terres de l'Ebre i amb una tercera, quan encara el legislador estatal hagués adoptat altres decisions, les restants previstes en aquest mapa que està a la llei de vegueries. L'única cosa que quedava a l'Obur era la capital d'aquestes últimes vegueries que es resoldria en el futur, quan es creessin. Bé, aquesta disposició transitòria va ser substituïda per una altra disposició transitòria i ja començava a fer efecte a la crisi econòmica, que és la que s'aprova per llei d'article únic, la llei 4/2011 de 8 de juny, en el que, en definitiva, el que es preveu és que tota la regulació econòmica
de les vegueries no deixa, és merament literària, no té efectivitat, fins que l'Estat hagi completat tots els aspectes en els que, d'acord amb els límits al que abans he fet referència, l'Estat ha d'adoptar decisions en el tema d'alteració de límits provincials, en el tema electoral, en el tema de districtes judicials. El projecte de llei de governs locals en discussió al Parlament conté, de fet, després de completar la regulació de la llei de vegueries o alterar, potser a l'hora de regular les competències o alguns aspectes de la llei de l'any 2010, una remissió a la disposició final 4, a la disposició transitòria primera de la llei 30. Atenció, a la disposició transitòria primera de la llei 30, però no a la seva versió originària. Hi ha que entendre que la remissió és a la reforma que es va fer l'any 2011 i, per tant, ad calendas greques, l'aplicació d'aquests preceptes. Per tant, podem dir que a hores d'ara el legislador autonòmic ha decidit que de la província a la vegueria és un viatge que encara no està, pel qual encara no s'han adquirit els tíquets i que, per tant, no comença, i fins que la guixeta estatal no doni els bonus que permetin adquirir els tíquets, el viatge no començarà. Fins i tot el viatge més senzill, que era el simple canvi de rètols que preveia la disposició transitòria primera en el text de l'any 2010. I una última reflexió. Per què aquesta situació? Jo penso que quan en els debats, en el debat d'aquests últims temps, en ocasions es parla de si l'estat autonòmic generat per la Constitució de 1978 és un estat quasi federal, en ocasions un llegeix que afirmacions de que, a més, és un estat ultrafederal perquè les comunitats autònomes tenen moltes més funcions que molts estats federals. Àustria, que esmentaves, sense cap mena de dubtes, els lands són més famèlics. Però el que no s'esmenta quasi mai és que a la majoria d'estats federals, no únicament els estats federals de matriu nord-americana, sinó també els estats federals de matriu de federalisme cooperatiu, el règim local és una qüestió de les entitats federades, és una qüestió dels lands, és una qüestió dels estats, no de la federació. I aquesta és una qüestió important, no únicament pel que fa referència a la distribució de competències, que òbviament ho és, sinó és important perquè a Espanya, al territori de l'estat espanyol, la planta real de la població és molt diversa. No és la mateixa la planta real de la població i, per tant, la generadora d'interessos locals i generadora d'entitats locals a Catalunya que a Castilla-La Mancha o que a Andalusia. I, per tant, donar a la concepció del règim local una visió intracomunitària, com és propi de la majoria d'estats federals, resoldria ja d'entrada un element important. Per què? Perquè ens podríem adaptar més fàcilment a la diversitat real de la planta local. Si aquesta diversitat hi afegíssim a més un increment de la diversitat en la regulació, segurament podríem trobar un encaix més clar de l'ens intermedi, com en definitiva de tota la problemàtica del món local, també la del minifundisme local, etc.
I bé, aquestes eren les reflexions que els li volia fer portat de dos factors. La lectura de la nova legislació i el record d'aquella creació anunciada però no acabada de la vegueria. Moltes gràcies. Doncs moltes gràcies als ponents. Veig que estem complint les previsions. Els geògrafs ensenyen mapes i els juristes expliquen lleis. I ara tenim encara 10 minuts ben bons per admetre algunes preguntes. Soler Vilanova, de l'àrea d'Economia a la Universitat de Barcelona. Volia preguntar amb el doctor Argullol quina explicació té o quina interpretació en fa, però de no s'hagin arribat a posar d'acord, diguem-ne, a l'última fase del Senat, un acord perquè se cedís a Catalunya la competència o el fet de respectar tota una legislació, diguem-ne, pròpia, com en certa manera es feia pel País Basc, i en canvi es va quedar a l'últim moment, que sé que hi havia negociacions, sé que hi havia interès per les dues parts, tot i que també em van explicar des de la part catalana que es veia molt difícil poder arribar a aquest acord, no sé si hi havia altres aspectes o el context polític que han dificultat això. Ho dic perquè això era facilitat, diguem-ne, aquesta idea de donar almenys a aquest estat federat, per entendre's amb el llenguatge que dèiem del que normalment passa als estats federats, que els governs locals són les criatures dels governs locals, criatures dels governs intermedis respectius, diguem. Bé, desconec la negociació. De fet, a la legislació local anterior hi ha hagut sempre una regulació separada, els anomenats règims especials, per les províncies forals, per País Basc, Navarra, i normalment a la legislació, si vostès repassen la legislació local, es trobaran o la legislació local en els aspectes electorals, doncs si diu règims especials, hi ha tot un títol, un capítol, en què hi ha País Basc, Navarra, la Ceuta i Melilla i Canàries. Suposo que la negociació volia introduir un règim especial pel que fa referència a Catalunya, més específic, però desconec els termes de la negociació. Servidor Pere Canals. Una pregunta al doctor Argullol en relació amb l'últim desig o expressió de futur que ha manifestat, que era la de que probablement hi hauria més claredat o més facilitat d'arreglar les coses si en un context federalista s'establís clarament que és competència de cada un dels lands el tema de l'organització territorial en relació amb la problemàtica de vegueries províncies. Ara bé, tenim una mostra de la voluntat del legislador català d'organització, almenys sobre el paper, que és el projecte de llei de règims de governs locals de Catalunya. I aleshores aquí s'estableix aquesta gradació de vegueria, prestació de serveis de la Generalitat, comarca, prestació de serveis supramunicipals i municipis. Però a continuació la llei crec que fa un veritable embolic de delegacions. La Generalitat pot delegar les vegueries a les comarques, als ajuntaments a les vegueries i a les comarques, de tal manera que al final és necessari un article que estableixi comissions de coordinació per coordinar i fer el seguiment de les delegacions entre els diferents estadis.
Estaria d'acord el doctor Pujol amb que aquesta proposta clarifica veritablement el panorama competencial de l'estructura territorial de Catalunya? No, clarificar no. Però li voldria dir que la llei estatal segueix un patró no molt diferent, perquè també es preveuen delegacions a les províncies, delegacions directes als municipis i també comissions de coordinació. I a més, intervé la Diputació per fer el seguiment de les delegacions de l'Estat o de les comunitats autònomes als municipis. És una de les competències de l'article 36 que s'assignen a les diputacions. No. Jo penso que el problema el tenim en tant en quant no es juga a la diversitat en un sentit més fort. Nosaltres hem tingut un règim local històricament molt uniforme. Hi ha hagut molt poca diferenciació. Només recentment ha començat a introduir-se alguna diferenciació. Si juguéssim més fort, estic parlant ara molt de futur, la carta de diversitat, aleshores, creant règims diferents, situacions, llocs on hi ha d'haver tot l'esglaonat, llocs on no hi ha d'haver tot l'esglaonat, aleshores aniríem, a parer meu, i em sembla que vostè compartiria, per millor camí. Però perquè això sigui possible, la diversitat l'has d'aplicar a partir de la planta real que tens en el teu territori. I, per tant, la regulació estatal difícilment pot aplicar bé el principi de diversitat perquè la planta real és molt diferent. No és el mateix Galícia, per posar un exemple, que Catalunya, o, com deia abans, Castilla-La Mancha i Andalusia. I per tant, crec que la racionalitat, que és la paraula que ara està de moda, hi guanyaria si realment la legislació estatal fos molt més escadussera en el camp del règim local i les comunitats autònomes tinguessin competència en aquest camp d'una manera més nítida i d'una manera més exclusiva. I en tot cas voldria fer una acotació a aquest reconeixement o no reconeixement de la diversitat, i és que el projecte de llei de governs locals que ara és a tràmit fa una petitíssima passa en aquest sentit, que és el de assumir que en l'àmbit de l'àrea metropolitana de Barcelona la configuració comarcal institucional de Consells Comarcals ja no és necessària. Jo crec que això va en la bona direcció, aquí no es necessita. Una altra cosa és el contingut que li dona, que potser seria més discutible, però que ja ens indica el fet que, com que no tot el territori és igual, no totes les organitzacions han de ser uniformes. Suposo que en aquesta escletxa que s'obre s'hi podria anar molt més en aquesta direcció. Per seguir en aquesta línia que s'està plantejant, m'agradaria recordar un element que va quedar mort en el cadàver de la llei de vegueries, que podia ser un valor a recuperar si és que el nostre viatge el podem fer sense bitllet, no? Que seria aquella previsió de la Comissió de Coordinació Territorial que tenia la llei de vegueries com un instrument innovador per la coordinació de forma paritària en aquesta comissió dels òrgans de l'administració territorial de la Generalitat i dels ens locals. Una coordinació molt necessària i que es podria escaure precisament amb aquesta asimetria d'organitzacions de govern supralocals. Sí, la pregunta l'ha fet Rufí Cerdán. Recordo primer de presentar-se. Provincial de Serveis Tècnics, en la qual s'integraven
representants de l'administració de l'Estat, que era el que hi havia, i representants locals. El que passa que aquesta llei, aquesta previsió, va ser immediatament descafeinada i pràcticament jo crec que la regulació prevista a la llei va estar vigent, potser no va arribar un any, i va ser substituïda de manera que va passar a ser una comissió només de funcionaris estatals. En tot cas, una cosa, aquesta seria una opció, aquesta comissió de coordinació territorial, jo m'atreveixo a aventurar-ne una altra, que tampoc no és cap novetat en altres països, i és que l'administració local és l'administració descentralitzada, en aquest cas, de la Generalitat o dels governs, amb la qual cosa passaríem fins i tot amb una visió maximalista de que en lloc de tenir un delegat del govern, que és la veu del govern, al territori, tindríem un no sé què, president de la vegueria de Diputació, més igual el nom, que seria la veu del territori al govern, seria invertir els termes completament, que em semblaria també una experiència interessant. De totes maneres, jo podria recordar que la Constitució italiana de 1947 preveia que les regions autònomes no tindrien administració i que totes les seves competències al nivell executiu es produirien a través de les províncies i dels municipis. Mai ha passat. Bon dia, Jordi Vendrell, Consell Comarcal del Vallès Oriental. Una pregunta i una consideració. La primera, o la pregunta, és sobre si vostès no creuen que en el context en el que estem hem perdut una oportunitat des de Catalunya i el Parlament de Catalunya de desenvolupar legislativament un marc institucional propi abans de que no s'aprovés aquesta llei de racionalització i sostenibilitat i m'estalvio els adjectius. I la consideració, permetin-me, és que tinc la percepció que entre el debat acadèmic, jurídic i científic hi ha una excessiva bonomia en relació amb el desenvolupament normatiu que fa l'Estat de les lleis de caràcter administratiu, de caràcter local o de qualsevol naturalesa d'aquest tipus. El professor Mendizábal explicava abans o deia o hi feia un enfocament, jo he entès, que parlava d'ideologia. Em sembla que no es pot descontextualitzar aquestes normes d'una vocació ideològica orientada directament a la recentralització de l'Estat i a la privatització de les polítiques públiques. Ho dic perquè no sé si som a temps, podem sostenir tot el debat durant el temps que vulguem i ens ho podem i serà molt interessant, però em temo que entre el que, és la meva percepció, perdonin, entre el que sento i el que llegeixo hi ha una divergència. I no sé quin dels dos mons és real i quin és Matrix. Perquè no sé si en aquests moments, amb l'aprovació d'aquesta llei, estem en condicions de sostenir segons quins debats i de fer segons quines passes endarrere. Poso elements clau. És en el món de l'administració local la mutació de la figura dels interventors locals. Hi ha altres normes que han desenvolupat. La llei de la unitat de mercat, que sembla que no estigui aquí, sembla que no l'haguem aprovada, però que totes tenen un fil comú denominador, que és aquesta voluntat centralitzadora, no només des d'una perspectiva local, sinó també des d'una perspectiva autonòmica. Jo també m'agradaria veure que féssim una lectura de la llei de racionalització en clau de competències de les comunitats autònomes i en clau de competències del Parlament de Catalunya, perquè no sé si li queda gaire espai per legislar ni per pensar. Gràcies. Bé, jo penso que la part final de la meva intervenció anava precisament en aquesta línia, a posar en relleu que s'ha produït un procés de desconeixement de les competències de les comunitats autònomes, en el cas concret de Catalunya, de les competències de la Generalitat. La concepció del règim local
Des de la llei de 1985, l'anomenada concepció bifront és una concepció que ja comportava una disminució, una restricció de la competència de la Generalitat, segons es podia interpretar a partir de la Constitució i de l'Estatut de 1979. La llei de fa un mes rebre aquest plantejament i ens trobem que, per exemple, quan la Diputació, ens posa un exemple, han de decidir com coordinar els serveis dels municipis de menys de 20.000 habitants, ho han de fer una proposta al Ministeri d'Administracions d'Hisenda i Administracions Públiques. O sigui, amb una relació directa i que en definitiva serà el Ministeri el que dirigirà les opcions, els efectes d'aquesta coordinació de serveis. Volem una cosa més estranya que un tema de relacions entre Diputació i Ajuntaments de menys de 20.000 habitants hi hagi aquesta interferència del Ministeri. Per tant, des d'aquest punt de vista, no hi ha cap dubte que estem davant d'un procés centralitzador que es manifesta amb moltes i diverses mesures. La llei de costes de fa uns mesos, la llei d'unitat de mercat que vostè assenyalava, i aquesta llei. Vostè ha fet a la seva intervenció una primera referència, si no s'ha perdut una ocasió d'avançar-se i fer una llei pròpia desenvolupant l'Estatut en la part que encara està vigent. Miri, jo sempre, des de fa molts anys, he defensat que és millor legislar i el Tribunal Constitucional anar-hi de mandat que no de demandant. I em veuria en cor, si tinguessin temps, de posar-los alguns exemples de sentències del Tribunal Constitucional que tenien una certa fesomia autonomista i que es produïen precisament perquè el que el Tribunal Constitucional estava analitzant era la constitucionalitat d'una llei autonòmica. I en canvi és més difícil trobar aquesta fesomia autonomista quan el Tribunal Constitucional resol recursos contra lleis estatals. Per tant, millor anar de demandat. En aquest sentit, millor legislar i, en tot cas, que sigui l'Estat el que presenti el recurs de constitucionalitat. Això ho he pensat durant aquests 30 anys moltes vegades. Avui, la veritat, els hi haig de dir, ja començo a ser escèptic que fins i tot això sigui una bona via. Jo crec que la situació que s'ha creat els darrers anys, podríem agafar una fita a la sentència de l'any 2010, però doncs ja fa difícil pensar que anar de demandat sigui millor que anar de demandant en termes autonòmics. Bé, doncs crec que ara sí que ja és el moment d'acabar aquesta segona sessió. Agraeixo doncs als ponents la seva intervenció, Robert Casadevall i Enric Arbullol, i si us sembla farem una pausa. La...